Aquest estiu porta el títol de La noia del tren en matèria de lectura. És sens dubte el llibre més venut per aquestes vacances, ja que se n'ha fet moltíssima publicitat internacionalment. Tot i així, no és l'única novetat recomanable per aquestes setmanes caloroses. Semblant a aquest, hi ha un llibre que només es trobes en castellà, que és d'Alfaguara, que es diu No estàs solo, que és molt millor que La noia del tren, però no se'n parlarà tant. Però és un llibre que us el recomano i està molt i molt bé, semblant també, una novel·la negra. En català n'hi ha dos que no són novel·la negra, que us el recomano, que un és que ja fa temps que ha sortit, que es diu La llibreria ambulant. Té una segona part, però és un llibre molt maco, molt dolç. I l'altre és un que ha guanyat el Premi Llibreter d'aquest any, que es diu Reparar els vius. La història va ronda al voltant d'un noi que li transplanten el cor d'un altre noi molt esportista. I llavors, per nanos, us recomanem una reedició de la col·lecció dels 5 i dels 7 secrets que acaba de sortir ara de joventut. I llavors hi ha un llibre per una miqueta més grans, 12, 13, 14, que es diu El jardí de mitjanit, que és una meravella de llibre, un llibre que crec jo que pot ser la primera novel·la per llegir a un nano, però una novel·la de sentiments i una novel·la així una mica en sèrio. Aquests dies les llibreries reben la visita de lectors que no segueixen l'hàbit durant la resta de l'any. Les famílies s'acosten amb set de bones lectures i accepten recomanacions.